Bona tarda a tothom. Volem donar-vos la benvinguda a la presentació d'aquest llibre que és tan important per Sant Vicenç dels Horts. Així que volem agrair als representants municipals, a les entitats, als vicentins, vicentines i tothom que esteu aquesta tarda aquí amb nosaltres per parlar d'aquesta petita meravella que podem incorporar ara a tota la nostra informació i a la nostra biblioteca. Tenim la Roser Arís, que és la responsable de la col·lecció Catalunya Desapareguda, i el Camil, bueno, de l'editorial F2, i el Camil Ruiz, que és el president del Centre d'Estudis Locals. Així que, endavant. Sí? Se sent bé? Sí, crec que se sent molt bé. Bueno, bona tarda. Camil, doncs, i a tots vosaltres i totes, benvinguts. El llibre Sant Vicenç dels Horts Desaparegut és el volum 189 de la col·lecció Catalunya Desapareguda. Una col·lecció que l'editorial F2 va crear el 2014 amb tres directrius: que es pogués explicar la història local dels pobles a través de la fotografia, que la gent del poble sigués la protagonista, que fos explicada per un historiador o historiadora del poble, en aquest cas, una entitat. En diem desaparegut o desapareguda, perquè s'expliquen fets i es presenten llocs i edificis que ja no hi són, però també perquè s'expliquen els que s'han transformat, els espais antics que s'han conservat i restaurat, però que avui tenen un altre ús. De desapareguts al Baix Llobregat en tenim una vintena. Aquest any presentem el de Sant Vicenç i el de Martorell. L'any passat, per exemple, vam presentar Cervelló, Corbera i Torrelles. En la mateixa línia, F2 ja havia editat el 1999 l'Avanç, el col·leccionable que es venia en fascicles. D'això ja fa 24 anys. Aquesta col·lecció de l'Avanç ens va permetre recopilar moltes fotos de fons familiars, gràcies a la dedicació que van emprendre els historiadors i historiadores que eren els autors del llibre. A Sant Vicenç va ser el Ricard Pérez Alcázar, que ara ja no viu aquí, però el recordem, perquè va fer una molt bona feina i una tasca de recopilació de la memòria oral contrastada, degudament contrastada i revisada pel Consell Assessor, del qual en Camil en formava part. Oi, Camil? Van ser un miler de fotografies que es van recollir d'un centenar de famílies per editar el llibre. D'aquest miler se n'han agafat ara unes 200. Hem tornat a demanar-vos moltes de les fotos que ja van publicar aleshores, a l'Avanç, i ara les tornen a sortir al llibre, perquè la digitalització que fèiem doncs, aleshores, doncs, bueno, era qüestionable. Qüestionable ara es fa amb un equip professional de molta qualitat i bueno, això és el que ens ha permès doncs, la tecnologia en 25 anys. Doncs, s'ha evolucionat en aquest aspecte. Per tant, doncs, ara us les hem tornat a demanar, moltes, no totes, les que voldríem, i ara les tenim a molt bona resolució. Després de la digitalització de les imatges, les fotos es restauren digitalment, una a una, i s'unifica el color de tot el llibre, val? En un color bitó, que li diem. Bueno, en el món editorial està ben estès aquest concepte. La combinació del negre amb el marró sèpia, que els dona una profunditat que sembla que estiguis dins de les fotos. Quan a l'autoria, quan va presentar el projecte al Centre d'Estudis, semblava que ens esperessin. T'ho juro que em va donar aquesta sensació, que a mi semblava que m'estiguessin esperant. I suposo que el fet de bellugar-nos per altres pobles de la comarca, amb aquesta col·lecció, però doncs els que acabo de dir, Torrelles, ja no me'n recordo els noms, Torrelles, Cervelló i Corbera. I Corbera, doncs, suposo que esperaven que vinguéssim a Sant Vicenç, home, després de 25 anys ja us tocava, eh? I bé, ells ja sabien, i m'ho van avançar, que seria un èxit al poble. Abans de treure el llibre al mercat ja sabien que seria un èxit, doncs, perquè la gent en tenia ganes, en teniu ganes de veure fotos antigues, i més si s'acompanyen, doncs,
documentaris de la història local. De fet, les fotografies ens ajuden a comprendre les persones i els pobles com a éssers culturals i socials. Les fotografies antigues, de fet, són testimonis de la nostra història i ens ajuden a situar els nostres records d'un lloc passat, d'una festa, de la gent, de manera que ja no sabem si ho hem viscut o ho hem vist en una fotografia. Això passa sovint, quan fa molts anys, ja no sé si ho hem vist o és que ho hem viscut o ho hem vist a les fotografies. Però en tot cas és una peça de recolzament, no?, que ens ajuda, doncs, a fixar en la memòria les coses, ja sigui llocs, fets, el que sigui. Les fotografies dels fons familiars són un pou de sorpreses de la història local. I avui cada cop més els investigadors i historiadors les consideren el punt de partida per entendre el funcionament col·lectiu de la societat i, per extensió, del nostre país. A banda de les fotografies familiars, tenim les fotografies dels arxius públics, com l'Arxiu Municipal, amb la Roser Calpe com a responsable, que no sé si està aquí, però realment ens va obert les portes de bat a bat i li donem, doncs, les gràcies. També tenim arxius particulars, com el de l'Arxiu Fotogràfic de Miquel Sinyol, qui ens ha donat accés, doncs, al seu arxiu familiar i ens ha permès de digitalitzar de nou les fotos que ja teníem amb un equip professional. Gràcies, Miquel. També hi ha els col·leccionistes, com el Josep Esteve Soler, que no l'he vist encara, però està allà. Ah, sí, mira, ara sí que el veig. Gràcies, Josep. I al fons de la família Caral, que... Gràcies, Imma, perquè un dia que vaig venir a parlar amb el Camil i el Miquel, hi havia la Imma, va venir carregada... Ara no sé on està. Va venir carregada... Ah, sí, allà baix. Va venir carregada amb una maleta plena d'àlbums. I, ostres, tu... Vull dir que... tan disposada a participar en aquest llibre, no? Moltes gràcies, Imma, per la teva col·laboració. La veritat és que ens hem trobat amb molt bona col·laboració per part del poble i també s'ha de dir que gràcies a la intercessió del Centre d'Estudis, perquè si no l'editorial crec que no hagués fet res. Gràcies a tots els que hi heu col·laborat. També vull esmentar el treball del Camil com a coordinador del llibre, que ha facilitat en gran manera el treball de l'equip i ha seguit fil per randa dels terminis que li ha fixat l'editorial, que això sempre costa molt. El Camil i el Centre d'Estudis, que estan, doncs, fent una tasca molt important en la recuperació de la memòria i història local, ja estan encarrilant un altre llibre, com aquest, dedicat als barris. Ja que la col·lecció, a part de presentar les històries dels pobles, també té títols temàtics, com ara, per exemple, ara recentment hem presentat un que es diu Dones de les Terres de l'Ebre, Dones Sabrenques. Val? És un títol temàtic que engloba diversos poblacions. També hi ha títols d'indrets emblemàtics, com per exemple el llibre de Montserrat, el del Tibidabo, el del Montseny. I ara ja ampliem fronteres cap a la Catalunya Nord. Llívia, Font-romeu, Prats de Molló, Perpinyà i fins i tot hem arribat a Andorra. Per acabar, agraeixo la col·laboració de l'Ajuntament, a la Vicentina, per deixar-nos el local, a la Montserrat Pagès i al Josep Moral, que ens han escrit el pròleg i que no han pogut venir perquè els ha sorgit un compromís de darrera hora i que ens han demanat que els disculpéssim públicament. I gràcies a tots i a totes vosaltres per assistir, doncs, en aquest acte de presentació. Espero que us agradi. Gràcies. Bé, també voldria agrair a col·leccionistes com el Toni Macià, que fa molts anys que va començar a plegar postals de Sant Vicenç i que gràcies a això també, doncs, n'hem pogut recuperar unes quantes. I ara us explicaré una mica el per què, quina intenció té el llibre. Donar les gràcies també a la confiança que ha tingut en nosaltres l'editorial, perquè, doncs, s'ha d'agrair també els consells moltes vegades de la Roser. Quan li deies una cosa i et deia, vols dir? I llavors em feia pensar, a vegades guanyava ella, a vegades guanyava nosaltres, però
hi ha hagut aquesta col·laboració. També agrair molt a Jordi Boladeres, que a part de fer la correcció del text, també ha fet diferents comentaris que ens han ajudat a definir moltes vegades el que estàvem explicant. Bé, aquest llibre, primera, sempre hi ha 170 fotografies i s'han hagut de triar de 1.200 fotografies. Quina deixes dins, quina deixes fora, haguéssim fet una enciclopèdia, no un llibre, que déu-n'hi-do ja, i gràcies a això, el que hem dit abans, de les fotografies que conserven a les famílies, amb caixes de cartró, amb àlbums i a l'arxiu, evidentment. També els textos s'han nodrit de les capçaleres de les revistes de tota la vida que havíem tingut aquí, Pau Treball, Joventut Catòlica, la revista Més amb les seves diferents temporades, la bibliografia que ja tenim de Sant Vicenç, l'abans, que ha comentat abans el Roser, els llibres del senyor Caral, el llibre dels 100 anys de Salvacians de Ramon Alberdi, les fitxes del patrimoni que va fer la Diputació, amb les quals hi va col·laborar molt la Roser Calpe, la nostra arxivera municipal, i d'altres fonts no menys importants. També agrair la memòria oral. Durant aquest temps, parlant amb molta gent que ni ho sabien, que els hi preguntàvem per això, els hi feien preguntes, i això com es deia, i això on era, i això, i ens anaven contestant, i també ens van ajudar molt a poder identificar llocs i noms que d'una altra manera hagués estat impossible. Veureu que després del pròleg que l'ha fet, com ha dit la Roser també, la Montserrat Pagès i Josep Moran, i l'han fet perquè són dues persones que estan vinculades aquí a Sant Vicenç, els pares de Josep Moran tenen una caseta a Sant Antoni de fa molts anys, i ara hi viu un fill seu, són dues persones que quan els vam demanar de fer el pròleg van estar contentíssims. No sé quants anys fa, quan vam fer el grup d'estudis i recerques a la primera època, doncs ens van ajudar moltíssim. Jo personalment vaig coincidir amb ells en la Junta del Centre d'Estudis Comarcals de Baix Llobregat i són dues persones, la Roser també les coneix, que són encantadores i molt predisposades. I a més, ella és historiadora de l'art, especialitzada en art romànic, sobretot, i en Josep Moran és filòleg, que alguna vegada ens havia vingut a fer alguna conferència sobre l'origen del nom de Sant Vicenç dels Horts de Garrosa i ens ho havia explicat i té un article a la revista onomàstica de la Societat Catalana d'Onomàstica explicant el nom de Sant Vicenç dels Horts. Bé, després hi ha la introducció, transformació i progrés. El que hem volgut amb aquestes fotografies, amb aquest llibre, és veure com les coses es van transformant i es fan progressar. Una altra cosa és que després aquest progrés ens agradi més o menys, això hi ha de tot. Però, per exemple, un progrés positiu seria que tiressin les voltes a terra, perquè si no haguessin caigut, vull dir, les voltes aquelles estaven molt malament, i es van haver de tirar a terra. I va ser un progrés perquè van fer-hi un mercat per vendre aliments amb millors condicions higièniques i d'una manera més còmoda. I després van tirar el mercat a terra per fer-hi una biblioteca amb la sorpresa que a sobre vam trobar unes restes romanes a sota que podem disfrutar ara. Això seria una mena de progrés positiu, d'altres no. Casa Parals, la casa del Baró, sap greu, perquè era un patrimoni que és difícil de reemplaçar per res. Era una mena de... era quasi bé la identitat de la història de Sant Vicenç, però les coses passen i bé, sort que tenim les fotografies i en el llibre les veureu.
Lo de la Vicentina, la façana, no sé què dir. Clar, és que si no tiren a terra la façana i fan allò nou, ara no tindríem aquesta sala per fer la presentació del llibre. Segurament tindríem una altra cosa, però aquesta sala que utilitzem tant i per tantes coses, no la tindríem. El restaurant del Toni tampoc estaria aquí, si és que hi seria. Perquè, esclar, s'han de donar una sèrie de circumstàncies perquè les coses passin, no? Bé, és allò, dolç i vols, eh? Vull dir, ho voldríem tot. Bé, això és el que veiem a principis de segle Sant Vicenç, no? Les muntanyes pelades, sense ni una casa. Tanta calma potser hasta feia oblida, no? No ho sé. Però veiem aquí una imatge insòlita. Això ja no ens en recordem ningú dels que estem aquí, perquè quan es va començar a transformar quasi tots eren petits i potser no ens ho miraven tant, això, eh? Però ara veiem això des de la mateixa perspectiva i veurem que la quantitat d'edificació que hi ha ho tapa tot. Una de les coses que ja va passar en el segle XVIII va ser la construcció del pont de Molins de Rei. I el pont de Molins de Rei es deia Molins de Rei perquè aquí els de Sant Vicenç es van enfadar. Clar, si feien aquest pont, primera, la cruïlla de carreteres i de camins que era allà a la Creu de Terme, Can Ros, es va desplaçar més. El pas de la barca que estava passat Sant Vicenç al torrent de la Mallorquina, resulta que ja no havien de venir cap aquí a Sant Vicenç. Clar, es van enfadar i l'administració de la construcció del pont, que al principi estava prevista perquè fos a Sant Vicenç, la va posar a Molins de Rei. I per això era el pont de Molins de Rei, perquè aquí no en volien saber res. En fi, coses que passen. La Vila Vella, que un dels límits era aquí, a l'alçada del carrer Doctor Robert, veieu, en fi, i això no fa tants anys. Bé, sí que en deu fer, el que passa que els que ja ens ho mirem d'una mica lluny no volem que siguin tants, però sí, ja fa uns quants anys, i veurem que tot el carrer mossèn Josep Durant, el carrer Barcelona, per cert, aquesta botiga que hi ha aquestes dones al davant, era una botiga de cotilles, vull dir, coses curioses. Que l'Agustinet, el Petit Pirbonaire, que a mesura que va creixent el municipi, també van creixent les botigues. Això que ara és el carrer Barcelona, era el carrer del Mercat, perquè anava per al Mercat, l'Ajuntament. Encara veiem aquí dalt el Cal Mallol, el Mèlic i poca cosa més, el Turó. La casa gran aquesta que hi ha al costat de l'Ajuntament és un misteri. No sabem si tenia nom. No. Cal Mare de Déu és la casa de pagès que hi ha al costat. El que passa que sempre, inclús havent-ho ensorrat, en dèiem allà, Cal Mare de Déu, al costat de l'Ajuntament. Però no era aquesta casa gran, era la casa de pagès. És una de les preguntes que potser hi he fet, no sé quantes anys, i al final, per l'estadística, he guanyat que era la casa del pagès. Les voltes, que diem, eren cases de tàpia, humitats, vull dir, això s'ensorrava, es va haver de tirar a terra perquè amenaçaven ruïna. Això des de dins de les voltes, que deia la Roser, ara sembla que hi estiguem, d'una perspectiva, les imatges que et fan que estiguis a dins, la plaça davant de les voltes, la Vicentina, no podia ser d'altra forma, Cal Parals. Això era una joia. Penseu que Cal Parals era dins del Patrimonio Histórico Nacional. No es podia tirar a terra per res, però les coses passen i no passa res. Lamentem, sí que hi ha un parell de finestrals, em sembla, que estan a l'Ajuntament, en el Museu de Molins de Rei, sort que es van conservar, i poca cosa més. Això, el que veieu en aquesta lloseta gravada, estava
el sostre del primer pis, no, Enric? Sí. Tot el sostre del primer pis estava decorat amb això. Això era la pedra que hi havia a sobre de la porta que l'any 1539 en Trité, que si seguiu, ha tret el butlletí, surten els fogatges, amb un dels fogatges surt en Trité, devia ser el propietari de la casa. En aquell moment, a l'interior, els portals, n'hi ha algun altre més, però bueno, perquè es feu l'efecte que això era una joia. Això sí que ho lamentem moltíssim que es perdés. Bé, va arribar el tren. El tren va ser una altra transformació, una transformació molt important. L'estació, veieu que al fons hi ha un moll de càrrega i descàrrega. Vull dir que, en fi, era una estació que es feia servir molt. Indústria, en aquest cas hi ha els ciments molins, però van començar a venir empreses tèxtils que van fer que Sant Vicenç, a més, dos jornals del camp, es deixin afegint els jornals de les fàbriques. Moltes dones treballaven al tèxtil i homes que feien els dos jornals, a la fàbrica i després a l'hort o al camp. Les cases de pagès es van transformant en cases d'estiuets. Els propietaris normalment ja viuen a Barcelona i en les èpoques de vacances venen i tenen masovers que les cuiden. Aquesta, tot i estant ampliada d'una de molt petita, el que diem de la qualitat de la digitalització, si aquesta ho haguéssim fet abans amb una fotografia normal, aquí ara no veuríem absolutament res, veuríem una sombra, una ombra. Això és la Torre Llinàs, que curiosament a la fotografia de la que està treta posa Castillo Llinàs, perquè realment era una casa d'una bellesa de dins brutal. Unes vidreres, unes escalinates i unes habitacions espectaculars. Això quan es va fer les escoles dels salesians, l'escola professional, es va tirar a terra. Una altra cosa que també ens dol, Can Trian, el que diria el doctor Salom, una casa que és, en fi, això hauria sigut un parc per la ciutadania excel·lent, i una casa per poder-la disfrutar culturalment o de museu impressionant. Però, en fi, tenim la fotografia i els que ens en recordem encara d'haver-hi jugat per aquells jardins ens porta bons records. L'altra casa aquesta, que no sabem, es va tirar a terra i allà hi ha el solar. I això fa molts i molts i molts i molts anys. Quina llàstima, tenim un detall del pati interior i que això, precisament, sobretot la fotografia aquesta que veieu al pati és, per exemple, gràcies a que Josep Esteve Somei la va comprar per internet, ha comprat tota la col·lecció de vidres de negatius per revelar i és una aportació realment espectacular. Gràcies, Josep. En fi, doncs tot el tren ens va portar això, empreses, gent de fora, ens va portar molt de dinamisme al municipi i va anar deixant pas o va anar complementant el que era el que havien fet fins llavors, el camp, l'agricultura. Aquí també hi ha una transformació. Evidentment, Sant Vicenç està en un lloc privilegiat. Tenim aigua per tot arreu, la del riu, els aqüífers, els torrents, que en la seva sedimentació també fan aqüífers, les vetes d'aigua que baixen del Garraf, estem al final del Garraf, doncs totes les vetes d'aigua que baixen i traspassen el municipi, molts pous, hi havia aigua en unes quantitats impressionants, per tant, tenien prou aigua per poder cultivar. Es va fer el canal de la dreta, es va fer una resclosa. Molt bé, això va ser un avanç impressionant. Ens va facilitar poder regar els camps bé, però també tenia els seus inconvenients. Al fer la resclosa va pujar al nivell del riu i a partir de meitats del segle XIX les riuades que entraven en el poble de Sant Vicenç i els camps
ho anegaven tot, realment feien molt de mal. Hi va haver-hi riuades molt espectaculars i algunes d'elles, com la de Sant Antoni, tenim la sort que un dels colonistes d'aquella època, en Joan Forest, ens va fer una explicació que està en una de les revistes que us he referenciat abans, que explica fil per randa tot el que va passar, com la força de l'aigua s'emportava parets, com va arribar al primer, al nivell dels primers pisos, i això també va provocar, en el llibre també el veureu, com masies com Can Reverters, que estava al carrer del riu, la van fer on està ara, o sigui, es van desplaçar cap amunt, a Can Font, on després es van fer els salesians, també estaven al carrer Nou i també es van desplaçar amunt, perquè tothom que en fi, que veia que allò no podia ser perquè es negarien cada dos per tres, es van marxar d'aquí baix. Molts que vam néixer al carrer Nou també, eh, Josep? Ens han anat a viure cap amunt. Sí. Molt bé. El canal de la dreta, les sínies, els pous per regar, l'aigua es feia servir també pels molins, com el molí de les Frades o el molí del Serral, que baixava el canal, que baixava per la riera de Sant Balló. L'agricultura també es va transformant, tot el que era primer blat, aquestes fotografies precioses, la vinya, tot això va anar desapareixent i va anar convertint-se en camps de fruiters, en horts, que era el que realment donava més. Es va diversificar la producció, el que va fer que també els pagesos es poguessin defensar millor, perquè els monocultius com era el blat i la vinya, si venia una mala anyada o si venia una epidèmia, es quedaven a zero. Per tant, van anar complementant amb tot aquest tipus de diversitat de cultius. Inclús hi ha un moment que aquí es cultivaven i es criaven cucs de seda, perquè també era per fer fils de seda, que també era un complement per a les cases de pagès. Bé, només que aquesta, que ens quedi aquesta reflexió, que diu que s'ha fet o ha deixat de fer en el passat, ha configurat el present, i el que fem, ho deixem de fer, el present configurarà el futur. Per això, el Centre d'Estudis Locals fa tota una sèrie d'activitats, des d'excursions, rutes per la localitat, visites guiades, conferències, fem activitats per les escoles, cada curs més de 150 nens i nenes doncs venen a les nostres rutes per les escoles, que en fem una pel riu i una altra que va des de l'estació del tren fins a Sant Roc, explicant tota una sèrie d'èpoques de la història de Sant Vicenç. I tot això és el que anem fent. En el nostre blog també estem deixant constància de publicacions que fan estudiants de diferents carreres, des de història de la parròquia, des dels romans, des de la indexació que es va fer doncs, de totes les partitures d'en Ramon Camps en la base de dades del Cançoner de Catalunya, de l'església parroquial, de l'esport, etc. etc. Tots els temes hi són. En el blog també hi podeu trobar-hi notícies i activitats de les que fem, i tot això doncs, per mirar d'incidir el màxim possible en el present i mirar que el futur sigui molt millor. Fins aquí hem arribat. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Roser, moltíssimes gràcies, Camil. Com heu pogut veure en aquest petit tastet que hem fet, tenim una joia que per una banda ens trencarà el cor, perquè tenim un munt d'edificis que realment ja no els tenim, però sí que ens servirà per valorar allò que vam tenir, allò que encara podem conservar i al final doncs, defensar el que encara queda dempeus aquí a Sant Vicenç.
Llavors, dit això, als seients trobareu una inscripció per si voleu fer-vos socis o sòcies dels centres d'estudis locals. I bé, és molt senzill. Hi ha una petita explicació de qui som, tot i que crec que ja ho sabeu, i per omplir les dades. Llavors, ara farem un petit refrigeri a la part que teniu al darrere i jo crec que ja ho heu vist, però a l'entrada a mà dreta teniu els llibres per si algú no l'ha comprat encara i li ve de gust. Així que, ara sí, moltíssimes gràcies i fins aviat.